Dies sangoneretes. Anem a parlar dels menjars. Però si anem a parlar dels menjars de tavernes i de la cultura valenciana en general, anem a començar per el menjar per excel·lència. Sí, xiquets, estic parlant de l'esmorzar. Però i ara us pregunte, sabríeu diferenciar l'esmorzar d'un brunch? Tavernes és un poble, Costa. Un poble enmig de la vall de la Valldigna. Quan estàs allí, què el trobes? Fusters, mestres, obrers, músics... Pensa-ho bé. És gent que sofrix i gaudix les coses que té el viure un poble, per igual. No és gens fàcil, i per això no tot el món està preparat per a viure així. Estan tan enganxats al sistema, al consumisme, que només de pensar-ho els destruiria. Inclús passen tota la vida sense saber què és això d'un autèntic esmorzar. M'estàs escoltant o estàs mirant a la camarera? Mira de nou, che. Para. Entonces, això no és tavernes? No. Això és una simulació que s'ha fet única i exclusivament per ensenyar-te una cosa. O vens d'esmorzar com els valencians, o vas de brunch com ells. Què collons és el brunch? El brunch és una nova moda d'estes que han vingut dels Estats Units. Pensa que és com un Frankenstein dels menjars. Pots anar-te'n de guai amb els teus col·legues a ell, però sàpigues que això és pagar per patir. Damunt el quedes amb fam. No és ni desdejuni, ni dinar, ni sopar, sense cacau, sense ensalà. No el fan ni el cremaet, el posen d'una botella i gelat. I gelat? Sí. No vaig a mentir-te. Al món on vivim, cada volta ho tenim més difícil per a trobar llocs autèntics i a bon preu per on esmorzar. Ja què fem? Hi ha que ser pacient, reivindicar lo nostre, fer la faena ben feta i, sobretot, no seguir aquestes modes que van i venen. Es pensem que lo de fora sempre és millor, però no, Costa, no és així, no. Entonces, què fem? Prohibim el brunch o com? No, Costa, no. El que estic dient-te és que si fem les coses ben fetes, seran ells els que vindran a demanar-nos l'esmorzaret. T'està una passís? Bé, xiquets, i ara sí que sí, va de bo. Anem a parlar dels menjars típics de tavernes. En esta secció podrem trobar menjars diferents que coincidiran amb molts dels pobles que he esmentat abans, d'acord? Això no vol dir que el menjar siga millor ni pitjor, simplement que així el fem d'aquesta manera, o hi ha alguns que no són tan típics d'altres pobles i que així sí ho són, d'acord? La paella és el plat per excel·lència per a tots els valencians i jo crec que a la majoria dels pobles de la comarca de la Safor, de la Ribera i dels voltants i tot això, tenim la paella també. Després ja esmentarem una miqueta com fem així la paella i tot això, però també tenim d'altres plats que es fan amb arròs i ingredients molt típics també, com podria ser, per exemple, l'arròs al forn. Hi ha una gran controvèrsia que hi ha molta gent que diu que és millor l'arròs al forn que la paella i viceversa, però bé, això ho deixo jo a gust del consumidor. L'arròs al forn hi ha de dos tipus, o almenys dos tipus conforme el fem així, d'acord? El típic de tota la vida amb fesols i naps, o un altre que fem que és amb sobres del Puigero. Què vol dir amb sobres del Puigero? Això no vol dir que siga pitjor ni que estiga fet en la morralla ni coses així, no. Sinó simplement tota aquella carn que no es gasta o no es menja al Puigero, junt amb el caldo que en sobra i tot això, de siga cigrons, la carn, la garreta, el pollastre, tot això, l'únic que no li se fica és la verdura pròpiament dita que tinga el Puigero que ja ha sobrat, no? Però, per exemple, la resta se pot reutilitzar. Què més cosetes tenim a l'arròs al forn? L'arròs al forn és un plat que és senzill però potent també per sabor
i per condumio, no? Es comença fent sofregint un poquitiu de creïlla en una sartén mateixa, li fiques la cabeça d'all perquè vagi agarrant la creïlla el saboret. Després, amb aquest sofregit, fas un poquitiu l'arròs, que el ficaràs a la cassola de fang, ¿vale? Per això es diu arròs al forn, perquè va al forn. Sorpresa. Entonces, eixe arròs que hem sofregit, juntament la creïlla, i després la resta d'ingredients vinga a ser la carn, si l'hem reutilitzada del puchero l'haurem de calfar abans una miqueta, i el caldo també i tot, es fica en la proporció. Per cada got d'arròs es vindria a ser 1,5 de caldo, ¿vale? També depèn una miqueta de conforme vulguis de ple de l'arròs i conforme siga la cassola de gran també, Si la carn no la tens feta, l'hauràs de fer abans, d'acord? Perquè quan es fica al forn ja amb la cassola de fang i tot això, ja és només per a que agafi el bull i per a que es consumisca el caldo, d'acord? Seran uns 15-20 minutets, més o menys, d'acord? Però el plat ja us dic que està espectacular també. A banda, sí tenim també la ben volguda coca de mestall. La coca de mestall, molta gent diu porta-me'n una un dilluns, un dimarts, i això no funciona així, no. La coca de mestall no es fa quan a tu et dona la gana ni a gusto del consumidor. La coca de mestall típicament s'ha fet els dijousos. En festes senyalades, per exemple, en Nadals o si és en estiu no ne fan tampoc, però llevant d'aixes dates sí que se pot encomanar, normalment es fa per una comanda, i tu vas al forn que te la facen i és una coca que la fan al forn amb peces de carn. Pot ser botifarra, cansalà, també llonganissa, el que vulguis, d'acord? També n'hi ha alguns que fiquen en peixet i això, però així és més de carn. Jo de peix amb espeto i sardines i coses així normalment no se sol veure tant, però a veure-les ja, d'acord? Després d'altres coses... Això què vol dir? Ja estem així. Ja tenim així el típic pesat que menjaria paella de dilluns a dissabte. Mare que l'ha parit. A veure, va, tu què vols? Escolta, estàs dient tots els plats, però no estàs dient el millor del poble, A veure, va, i quin és el millor del poble? La paella, collons, la paella... Bueno, com veig que si no te n'aniràs d'ací, el deixe que contes tu la paella i ja està, d'acord? Com el diuen a tu? Enrique. Així que vaig a contar la paella i a la meva forma. Dentro sintonia. Al principi anem a comentar un poquitiu els ingredientets, com cuinar la paella i després com menjar-se-la, que això és igual d'important o més que fer-la. Així que, vinga, va, comencem. Per fer una bona paella, el primer que n'hi ha que fer és fer-se la casalleta. Això és religió, antes de començar. Així que després agafem tots els ingredients ben picaets i preparaets i els tenim tots ficats per a ficar-los a la paella. La paella té dues versions. Podem fer-la amb foc a foguer o de llenya. Per supost, de llenya de taronger 20.000 voltes millor on vas a posar-te. Però bé, si no ens queda altre remei, la farem amb el fogueret. No la feu mai en vitro, que això són cochinaes. Ni la calfeu al microones ni coses així, no. Així que res. El primer que hem de tindre és l'arròs. L'arròs ni basmati ni xorraes d'eixes. Arròs rodó, de tota la vida. Pot ser J. Cendra, pot ser Sos, la marca que més vos agrada, d'acord? Però sempre arròs rodó. Després agafem la tomaqueta natural, ben talladeta i picaeta. Un poquitiu d'allet per sofregir-lo en companyia a la carn. També. Després què més anem a agafar? Així com estem en tavernes, pebre roig. També preparaet el pebre roig. Agafem i el primer que es fica a la paella és sofregir el pebre. Sofregim el pebret i després el traguem de la paella. No el deixem ahir que mos ha va cremar, xe.
Després de sofregir el pebre, tenim que agafar la carn. Quina carn agafem? Podem posar qualsevol? Doncs no. Ni podem posar la carn que ens doni la gana, ni de verdures tampoc, xe. De carn tenim que posar o conill i pollastre. Està acceptat costelletes? Sí, però el cànon diu que és conill i pollastret. Després, al meu poble, com bé s'ha dit al principi, es posen pilotes. Sí, senyor, i ben bones que estan. Les pilotetes les sofregirem una miqueta després de sofregir el conill i el pollastre i, si no les hem fet massa, les podem deixar. Però el normal és que es vagin traient i que algun golafre se les vagi menjant conforme les anem traient. Aneu amb cuidao, igual que el fetger, que sempre n'hi ha algú que se'l sampa antes de poder-lo posar després. Una volta tenim el que és la carneta ben feta i doraeta, tirem la tomaqueta i la llet, que es fa sofregidet, i quan ja està ben sofregidet, què fem? Tirem la verdura. Sí, senyors, així no val qualsevol verdura. No, no, no. Així anem a tirar bajoqueta i garrafó. I s'ha acabat. Ni pèsols ni històries. No feu cas. Ixes dos, punto. La bajoqueta, pel que no ho conega, és el fesol verd, el de ferradura, de tota la vida. Vale? També podeu dir-li així, no? Però es diu bajoqueta pels valencians. D'acord? Després, quan ja ho tenim tot això, així en tavernes la fem bullida. Què vol dir bullida? Pues posant-li aigua. No anem a bullir-la en aire, che. Entonces, agafem i fiquem l'aigua que va proporcional per als comensals. Jo la fique més o menys a l'altura de lo que vindrien a ser els enganxadors i després, en funció de l'arròs que anem ficant i del foc com consumisga, posarem també. La gent sempre pregunta i quant de temps ha d'estar, i quanta olla fiques, i com la fique millor, no ho sé. Això es fa en funció del caldero, de la gent i de l'arròs. Així que no n'hi ha altra forma que fer paelles per saber com fer-les, d'acord? Una volta la verdura ja està ben cuita i està ben feta al bullir en companyia de la restant d'ingredients que he esmentat, anem a ficar què? L'arròs. Així, abans de ficar l'arròs, es posa un poquitiu de safrà, d'acord? I si voleu ficar-li coloret, colorant alimentari també, d'acord? Però poquet, que això només és per donar-li coloret, no va donar gust. El safrà sí que pot ser. Hi ha gent també que fica un poquitiu, però no se n'empasseu que ho cagareu tot, caguen tot, de pimentonet de la vera. I ara sí el moment estrella. El moment estrella s'ha de provar de sal, per supost. Quan aboqueu, abans d'abocar l'arròs, s'ha de provar de sal i de ficar-li tota aquella que li faça falta. ¿Estamos? Després, depenent de l'arròs que hagin ficat, estarà uns 15 a 17 minuts i l'aigua, per l'amor de Déu, l'aigua de València, che. No em poseu ni aigua mineral, ni aigua de garrafes, ni aigua de la sèquia, che. Poseu aigua de València, collons. I després fiquem el pebre quan ja l'arrosset està ben fet. És només decoratiu. I ara que queda, pues menjar-se la paella, che. I a gaudir-la, que ben bona està. Mare de Déu, senyor Santa, quin personatge, tu. Menos mal que li hem deixat parlar i li hem donat el seu minutet de glòria i així el xicón s'ha quedat content, ha contat la seva paella i se'ns acabó, perquè és que si no no mos deixaria viure, che. Bé, després d'aquesta xicotiva interrupció, que per cert, ella ha contat com fer la paella, però no ha contat com menjar-la. La paella, per a que vegeu, igual que tots els menjars valencians, no estem parlant soles de menjar i ja està, sinó és un menjar que porta a dintre moltes altres coses. No estic referint-me a ingredients, sinó a la germanor, al juntar-te amb els amics, els familiars. L'arròs al forn és un plat que es pot fer qualsevol dia de la setmana. La coca de mestall és dijousos, però la paella són els diumenges. I per què els diumenges? Els diumenges són perquè és el dia de la setmana que estem més relaxats, amb la família, amb els amics, o per a celebracions i ocasions especials també podem fer una paella, està acceptat.
Així que, si voleu cuinar una bona paella, sempre en diumenge i després, conforme ha contat a l'amic Enrique. A l'hora de menjar la paella, hi han dues parts que crec que este xicot no ha esmentat, però que serien igualment importants recalcar, d'acord? Per una banda està la gent que menja el caldero. Com funciona això? La gent que menja el caldero, i per autoritat, és primer la persona que ha fet la paella, d'acord? I després vindria a ser el pare o la mare de família, juntament amb els germans més grans i tot això. Si hi ha alguna persona que és un poc ascoseta o que tinga ois, per suposat, li s'escudella abans. I abans de començar a menjar tots i totes, sempre s'espera el cap de família que doni el vistiplau per a dir «Che, va de bo, o podem començar», o quan pegue cullera i vega i diga que està bona, entonces és quan es menja, d'acord? Sempre en cullera, mai en tenedor. I en cullera no estic dient que tinguem que menjar en cullera del poble, ahí en Alfaro, d'acord? Sinó que en cullera, per supost. Per què? Perquè per agafar l'arròs i el socarraet que es puga fer o qualsevol altra cosa, no anem a agafar un tenedoret. És que això és de sentit comú, d'acord? Així que es menja així, es menja al voltant de la paella i, per supost, quan més d'una persona menja del caldero, el que s'han de fer són uns surcos o divisions en les quals és una barrera inexpugnable. No es pot passar d'ahir. I si s'ha de passar o alguna persona no vol algun ingredient que estigui a la seva part, li pot donar als del voltant. Però això d'anar fusant la paella conforme vinga i tot això, no senyors. Això no és un plat d'un bufet lliure que es menja al tuntunyau. Té les seves regles i no es poden canviar. Es pot menjar, sí, però si em pregunteu a mi, s'ha de fer com toca, com cal, d'acord? Hem parlat de la paella, hem parlat de l'arròs al forn, hem parlat de la coca de mestall, el puchero. Què és el puchero? Doncs el puchero és un plat tradicionalment d'hivern, d'acord? En el que tenim la nostra carn, el nostre pollastre, les nostres pilotetes també, i tot el que vindria a ser la verdura del puchero. Com el nom indica, es fa a un perol, a un puchero gran, on fiquem tot el que vindria a ser la verdura prèviament pelaeta, doncs la col, la carlota, la fanòria, creïlla, etc. I prèviament, i si no hem deixat en remulla cigrons el suficient temps, hauríem de fer-los per a que s'ablanisquen, perquè si no, això estarà més dur que una pedra i no es podrà menjar. El que és la carn, siga ternera, garreta, ossos i demés, se fica sense tancar el puchero, perquè això brolla també de tota aquesta carn que s'ha de llevar abans de tancar el puchero, tot el que vindria a ser la morralla, que diguem així. La morralla s'ha de llevar abans de tancar el puchero. I després, simplement, quan ja està tot fet, es tanca el puchero, es regula de sal abans de ficar-ho tot i ja es deixa fer. L'horeta, mitja horeta, depenent de si l'olla que teniu és a pressió, és ràpida, lenta, el que siga, d'acord? I hem parlat de tots aquests menjars, però sempre hi ha una coseta que ens deixem una mica, i són les begudes. Quines begudes acompanyen a cadascun dels menjars? Per supost, i la beguda per excel·lència per arrencar tots els menjarets, quina és? La casalla, xiquets. I vos dic jo, penseu que la casalla és la mateixa en tots els llocs? O hi ha diferents marques de casalla? Notaríeu la diferència d'una a l'altra? Esta es la sala de efectes secundaris. Espera per si. Ese madrileño segur. Mira con Joan el Sambori. Què és això? Però què collons? Mare meva, potser que begut massa. Té igual que siga tenis, riós o cerveró. Aquesta beguda ens acull a tots per igual.
En lloc d'això, trata de comprendre la veritat. Quina veritat? Que és tot casalla. Que és tot casalla? Si ho fas, descobriràs que vegues el que vegues i quina siga la marca, acabaràs igual de doblat. Ja tens el bon esmorzar en la taula. Hòstia. A tavernes, la casalla que sempre s'ha begut, d'acord, és la d'anís tenis. Tot i així, els últims anys també s'està bevent moltíssima de Cerveró perquè la destil·leria està a Cullera, al costat, d'acord? I se'n beu molta. Però com haureu pogut observar és que heu vist el vídeo que acaba de pujar en l'intermig aquest, al cap i a la fi tots són begudes espirituoses i serveixen per al mateix, d'acord? Bé siga tenis, Cerveró, Ríos, la que vulgueu, tots són begudes que serveixen al cap i a la fi per el mateix, per a bufar-nos. Així que bé, cadascú que trie la que més li agrade, que tinga més graduació, menys graduació, el que siga. Tots són begudes espirituoses. Com una curiositat, us diré que això de begudes espirituoses, jo dic, per què es dirà begudes espirituoses? I és perquè al destil·lar l'alcohol, el licor que s'evapora, antigament, a la gent li semblava com a que s'evaporava un esperit. I d'ahir ve el nom de begudes espirituoses, d'acord? No podem saltar d'aquesta secció sense fer un esmenament especial a la beguda alcohòlica. És alcohòlica i no és alcohòlica. És com a la beguda alcohòlica de Schrödinger, d'acord? Per què us diré això? Perquè si està ben feta, l'alcohol no es hauria de notar. I sí, xiquets, estem parlant del cremaet. El cremaet hi ha de dos tipus. Està el de ron, que és el típic, el de sempre, i el de conyac. Es faça d'una forma o de l'altra, en un alcohol o en l'altre. El que s'ha de fer sí o sí és fer com toca, d'acord? No s'hi val un cremaet així que siga tot sabor alcohol i ja està. És molt senzill, simplement agafem l'alcohol, el ron, per exemple, li fiquem sucre, un poquitiu de llima, uns trossets de canela o una canela en rama i els graners de cafè. I se crema. I se crema l'alcohol per a que no faça sabor alcohol. Tots aquells que el fan i aboquen el ron i després ho calfen i se'ns acabó o fiquen el cafè per damunt i ja està, malament, perquè això ni és cremaet ni és res, d'acord? S'ha de deixar cremar uns segons per a que es consumisca l'alcohol este. Tampoc s'hi val deixar-lo cremant ahí com si estiguérem fent una torrà, no és així, d'acord? La torrà és un episodi a part, us dic perquè hi haurà gent que dirà ai, no dius res de la torrà. Sí, però és que la torrà es fan tots els pobles i l'esmentarem, però a poc, d'acord? El cremaet, siga de ron o siga de conyac, s'ha de fer aixina, ha de deixar reposar, després es fica el cafenet per damunt i per això té una, dues o tres capes, té diverses capes, depenent de conforme l'hem cremat i del que s'hagi anat afegint, d'acord? I van veient-se les estratificacions aquestes de l'alcohol a la beguda, que és de lo més boniquet que n'hi ha, a banda de beure-te-la, per suposat, d'acord? Abans de passar al dolcet, farem un esmenament a la torrà, com us estava dient, però la torrà és una cultura a banda i hauríem de fer un episodi sencer, si voleu. L'únic que sí us puc dir és que ací a la Safor tenim embotits espectaculars. Que sí, el corder, la carn, el pollastre, les hamburgueses, llengonisses, botifarres, però per exemple hi ha d'altres embotits que no es coneixen a la resta o als voltants, com per exemple els figatells. Els figatells és algo espectacular. A mi és dels que més m'agraden i es fan en pimentonets, no sé com es diu en valencià, però són com una espècie de casqueria o entranyes i tot això, i això ho fas com si fos una hamburgueseta xicotiua i vinga, això en l'entrepà per esmorzar i tot està que flipes. Així que us recomano, si veniu per aquestes terres o veniu a tavernes, que demaneu un entrepà que tinga figatellets. I si el podeu fer ja que l'entrepà tinga mostassa de Dijon o mostassa normal o una truita també, vamos, ja d'ahir al cel.
Després, el dolcet. El dolcet hi ha de molts tipus, però per exemple, típics de tavernes, tenim l'arnadí, que es fa amb moniato també, d'acord? La carabassa, el moniato, la meleta i tot això, s'hi fica el sucre i de més, i es roveix d'ou i tot, i es fa un típic acaramullat així, que està espectacular. Ja us dic que si veniu així s'ha de provar l'arnadí, les coquetes d'ametlló també, que les podeu trobar als diferents forns que hi ha i tot això, o si per exemple en Nadal, els pastisses de moniato de Nadal són droga. Amb això que us diga ja teniu prou, d'acord? Estan molt bons. O les tonyes de caramull de sucre també boníssimes. Us les recomano de totes. Així que bé, això vindria a ser una mica, i per damunt, perquè no podem estar fent una secció de 20 minuts o d'una hora parlant de menjar així, perquè primer mos agarraria fam a tots i a totes, i segon, és que no podem fer-ho amb tot el detall, carinyo i cultura que es mereix, d'acord? O sigui que és per a que vingueu, ho proveu i ho gaudiu, d'acord? Doncs bé, fins ací tindríem la secció dels menjars. Ja farem algunes esmentades, com per exemple la torrà o algun altre plat típic d'ací, però s'acaba la secció 2.